molts anys que vinc a les trobades, no sabria dir quants. Ara tinc fills que venen a les trobades perquè fan l'ensenyament en valencià, però abans de tindre els meus fills ja venia perquè és un punt de trobada comarcal magnífic. Tenim ahir els xiquets, a l'home, a tota l'escola. Bueno, jo estic molt contenta d'haver vingut, vinc tots els anys des de la primera trobada, perquè jo també vaig anar a l'escola en valencià, i penso que és una de les millors coses que hem parit els valencians, perquè és la trobada de famílies, de mestres, de tota la comunitat educativa en una festa preciosa i que naix del voluntarisme total i ompli pobles tan xicotets com Albalat o Bonrepòs i Mirambell de moltíssimes persones en una barbaritat d'alegria. Enguany estem així en Albalat dels Sorells, en la 30a trobada d'escoles en valencià. En la passada trobada en el Puig acordàrem que tots els pobles pogueren organitzar-la i per això tots els pobles aportem una quantitat per a que pobles com Albalat i els demés puguen organitzar esta festa gran de la nostra llengua, dels escriptors i escriptores valencians i dels valencians i valencianes de la comarca de l'Horta Nord en este cas. Felicitats i que continue per molts anys les trobades. Pues un any més ens reunim per celebrar la festa del valencià, la festa de la nostra llengua. Toca a Albalat dels Sorells en un entorn magnífic, el Castell de Fons, i un dia, com no podia ser d'una altra manera, perfecte per a celebrar entre tots els que composem la família dels valencianoparlants esta festa que s'ha de repetir moltes vegades més i no deixarem de gaudir d'ella. Avui estem ací a la trobada d'escoles en valencià, a l'Horta Nord, a la meva comarca, però també ens acompanya Xavi Rius, el diputat de Cultura, company i amic, que estan fent una tasca fantàstica des de la seva àrea, des de normalització lingüística a la Diputació, i assistem en la paradeta que munta la Diputació a totes les trobades. Què ens contes, Xavi? Res, que vull que me'n declareu fill adoptiu de l'Horta Nord, si no us sap greu, i res, que crec que estem despertant d'un somni, no? 20 anys hem estat somiant i jo crec que ara estem despertant amb moltes ganes. Estem molt contents. Avui és el final d'una setmana molt intensa en què hem tingut la trobada de cors, ahir el Sambori, hi ha un índex de participació superimportant, moltíssima gent implicada en el valencià i en valencià creixem. Estem molt satisfets de que la trobada enguany hagi sigut en Albalat, jo soc d'ací d'Albalat, i bueno, mirant que és la 30a edició, és fer un poc de memòria de tot el que ha costat que la nostra llengua tingui el lloc que li pertoca. I bueno, enguany també estem molt contents de que s'hagi aprovat el decret de plurilingüisme, que fa que sigui una nova etapa en la que estem molt il·lusionats perquè damunt dels resultats pel que fa a el que han demandat els consells escolars i les escoles són molt esperançadors. Hi ha un 54% que han demanat l'avançat, un 30% l'intermig i només un 16% el bàsic, que estem segurs que anirà augmentant, i això farà que la nostra llengua sigui la llengua en la que majoritàriament s'ensenya en tota la societat educativa. Molt content i pagat d'avui de la 30a trobada d'escoles en valencià, que ha omplit el poble de gent de tota la comarca, de xiquets, de xiquetes, de pares, mares i de professors, i agrair a tota la gent que ha participat per a que això sigui un èxit. S'ha treballat molt dur, el col·le, la direcció, l'AMPA, Escola Valenciana i a totes les associacions, i res, que acabem de passar el dia el millor que se pugui, i després Dani i Miquel per a concloure este dia. Un any més, Vinalesa està present en les trobades d'escoles en valencià, ha vingut l'AMPA del Col·legi Públic i l'Escoleta Municipal, i nosaltres hem vingut així a donar suport a Escola Valenciana i també a les persones que lluiten dia a dia pel valencià. Bueno, un any més estem ací, jo fa ja molts anys que vinc, però ara em toca vindre com a regidor d'Educació de Massamagrell a donar suport als 3 centres públics i a l'IES Massamagrell, i res, sempre estarem al costat d'Escola Valenciana, de les escoles en valencià, per donar suport i ajudar en allò que calga. Estic contentíssima i superemocionada de que hagi arribat per fi el dia, perquè ens ha costat molta feina, però per fi ha arribat. I estic molt agraïda al poble d'Albalat, a l'AMPA, al Col·legi, Escola Valenciana i en conjunt al poble d'Albalat. Moltes gràcies a tots. Les meves filles, quan estiguen a l'edat escolar, he participat, si no de la primera, de les primeretes festes, i també és una manera de reivindicar
per predicar la nostra llengua, el nostre compromís, i en el cas nostre, que és Massamagrell, serà de l'únic poble, de pocs pobles de tota la comarca, que encara no se li va les trobades, i esperem, i és un compromís tant nostre com de l'altre equip que estem en el govern, de portar-les a Massamagrell. Entonces, en esta legislatura, a Massamagrell han de vindre les trobades sí o sí. Pues així estem en Albalat, disfrutant d'una jornada festiva a la mateixa vegada que reivindicativa pel valencià i per l'educació pública, i molt a gust, la veritat, en Albalat. És que estem molt contents perquè estem treballant i per la nostra llengua, i això vol dir que estem tots junts en un dia tan meravellós i tenim que disfrutar, gaudir tots junts. Crec que ha sigut un èxit total d'organització de l'Ajuntament d'Albalat, que s'ha volcat completament, tot el seu ajuntament, i crec que és la 30 edició que se fa, crec que és una cosa que ja està molt madura, i crec que ara que en el decret de plurilingüisme de la Conselleria de Marçà, crec que serà un èxit que el valencià tinga el lloc que té que ocupar en el nostre país. Per exemple, de Tavernes Blanques hem vingut 4 escoles, tenim el Sant Rafael, tenim l'1 d'octubre, el Rei Jaume i l'Institut. Enguany a més ha sumat des de Sant Rafael, que ja feia uns quants anys que no venien. A veure si per a la propera edició podem aconseguir també que l'escola d'adults i l'escoleta municipal, que depèn exclusivament de nosaltres i de la meva també competència com a regidor d'Educació, poguera també participar, perquè seria ja un ple en quant a participació i espenta. Estar a les trobades em fa veure que la llengua està viva cada vegada més, i que no sols en les més majors, sinó també des dels més menuts. És evident que per a Compromís la llengua és una pedra angular del seu discurs i de les seues polítiques. Així ho hem demostrat en l'aprovació del decret de plurilingüisme, que ha augmentat considerablement les línies de valencià al llarg i ample de tot el país, i així com la incorporació del requisit lingüístic a la nova llei de funció pública. Bon dia a totes i tots. Només volguera dir-vos el satisfet que estic de trobar-me així amb tots vosaltres una vegada més en una cita obligatòria del valencianisme. Moltes gràcies a tots per acudir i per donar aquest suport.